xarxa. Després tornarem a connectar per saber com va, però ara ens trobem amb la Paula Romero. I és que la Paula, des de ben joveneta, li van començar a venir regles molt irregulars, abundants, també molt doloroses, i és que no va saber fins a temps després que ella patia de la síndrome de l'ovari poliquístic, un conjunt de símptomes que poden arribar a afectar la fertilitat. Bona tarda, Paula. Bona tarda. I benvingudíssima a la Marató. Moltes gràcies per estar aquí. Paula, tu, després d'haver provat diferents fàrmacs, fa un any que estàs seguint un nou tractament. Com està anant tot plegat? Doncs des que estic al nou tractament porto un any superbé, vull dir, gens de dolor, gens d'irregular, o sigui que supercontenta. Ara mateix no prenc medicació, però brutal. Molt bé. Mirem el teu vídeo, que tenim una miqueta més de tu. Vale. Vull dir, a mi em diuen tens el síndrome de l'ovari poliquístic, però no em diuen què és ni quines conseqüències pot tindre. La primera alerta, diguéssim, va ser que pues, a lo millor em baixava un mes sí, tres mesos no, després em tornava a baixar, era una regla molt forta, amb molts dolors, dolors d'aquells de... Buah, avui no em puc aixecar del llit, o directament de treure tanta sang de, a lo millor, falta de ferro, fins que amb una eco, em sembla, una ressonància o alguna cosa així, va sortir. I van dir, buah, tens el síndrome de l'ovari poliquístic. Són uns petits quistes que surten a l'ovari, no? Des d'una eco el que es veuria seria pues, el teu ovari i com uns puntets. Vulguis o no, amb 13 anyets, 14, que tindria quan m'ho van dir segur, clar, apenas em preguntes al cap com podré tindre fills algun dia, o coses així que dius, buah, i què estaré tota la vida amb aquests dolors de regla, aquest malestar al pit, no? El tenia com si en aquell moment tingués una criatura, doncs igual, o sigui, tenia els pits que se m'inflaven un dolor brutal. Després, el tema de l'abdomen, superinflamat, tenia dolors. Durant tot el meu procés, a lo millor, sense exagerar gaire, m'he pres 7-8 medicaments diferents. Uns hormonals, uns altres anticonceptius. Et fan que un dia estiguis superactiu, superbé, no? Emocionalment, i un altre dia a lo millor no tens ganes d'aixecar-te del llit. Entre els canvis de pastilles, els canvis de, no, de la d'hormonació, que si un dia aquí, que si l'altre dia baix, doncs el pes anava canviant per mesos, vull dir, potser un mes estava amb els 68-70 quilos i el mes següent estava amb 50 quilos. Vull dir, era un constant canvi. Com no em sentia jo bé a mi mateixa, jo mateixa era la que rebutjava la gent. No? Era com una barrera que m'estava posant a l'hora de, quan no em veig bé, m'allunyava de tothom. A mi personalment em preocupa que pugui tindre un problema de fertilitat. Vull dir, jo sóc una persona que en un futur vull ser mare i, vulguis o no, és un neguit que tinc dins, però, bueno. La deies que has provat nous fàrmacs, que has seguit un nou tractament, i és que tot plegat, ara que veiem el teu vídeo, t'ha ajudat a notar una millora a la teva vida? On l'has notat? Fuà, a mi m'ha fet un canvi la vida de 160 graus, vull dir, he canviat totalment la manera de, bueno, d'estar, no? No sóc la mateixa persona de fa un any ara, els hàbits, tot, en general tot. Clar, és que suposo que tot plegat canvia moltíssim la vida, i és que qui millor també per explicar-nos-ho que la persona que t'acompanya, la persona que tens al costat, i és que és la doctora Lourdes Ibáñez. Benvingudíssima, doctora. Reconeguda doctora i coordinadora de recerca d'endocrinologia de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Benvingudíssima i bona tarda. Benvinguda a la Marató. Com anem, doctora?
vostè està aquí acompanyant a la Paula, primer de tot, la pregunta és senzilla, o potser no per nosaltres. És el mateix tenir quistos a l'ovari que tenir la síndrome de l'ovari poliquístic? No, no és el mateix, és bastant... Bueno, primer de lloc, bona tarda i bona gràcies tarda. Per convidar-me. No és el mateix, és molt més complexa, sí. Perquè normalment s'associa un excés de pèl corporal amb acné i trastorns menstruals, com abans s'ha comentat, i aquests trastorns menstruals s'acompanyen de cicles que són, si venen, en ovulatoris. Per tant, és la causa més freqüent, o una de les més freqüents, d'infertilitat femenina, i s'associa també amb altres complicacions més endavant, com diabetes tipus 2, més risc cardiovascular, suposant que es aconsegueixi un embaràs, hi ha més riscos de patir complicacions i de que els fetus tinguin un naixement prematur i que tinguin problemes. Per tant, no és un tema merament estètic, sinó que va molt més enllà. Sí, sí, de fet, parlàvem dels símptomes, pèl, acné, canvis de pes, tu també, ara ho deies al vídeo, Paula, que tot això ha succeït. A nivell repercussió salut sexual i reproductiva, què és el que es nota o què és el que tu has notat, Paula? Ostres, jo sí que és veritat que en el tema de les relacions, no, sempre anava amb la por, encara que fer servir, no, mètodes anticonceptius i tot això, sempre tenies la por de dir, ostres, aquest mes no m'ha baixat, ostres, el mes següent tampoc, aquí passa alguna cosa. I després, no, és un neguit que a poc vas dient, bueno, tens un problema, no, i pot ser que sigui per una cosa, pot ser que sigui per una altra, però el susto te l'emportes, vull dir que... Clar, suposo, doctora, que venen moltes dones i persones menstruants també a preguntar sobre tot plegat, perquè a nivell salut sexual i reproductiva és alguna cosa que ens afecta a tothom. Sí, a més, és un trastorn que no té tractament oficial. Uh-huh. O sigui, els anticonceptius es donen fora de fitxa tècnica. Uau. Per pal·liar els símptomes més importants, que són l'excés de pèl corporal, l'acné, i clar, evidentment, si prens un anticonceptiu, la regla artificial, perquè no ets tu, que té la regla, si no és la pastilla, per dir-ho d'alguna manera, torna. Clar. És com si poses un maquillatge, te'l treus i tornes a estar igual que abans, no? Per tant, és molt important arribar al punt que hem arribat, que ara parlarem breument, que és trobar un tractament que pensem que és etiològic, que és el que probablement està prenent la Paula. Doncs seguim amb això perquè ens interessa quin tipus de tractament ara mateix és el que està prenent la Paula. Doncs no ho sé quin és el tipus de tractament, perquè de fet és un estudi que estem fent, sí, que és doble cec, que vol dir que ni el metge ni el pacient, evidentment algú sap qui pren què, el que pren tothom, però estem jutjant els efectes d'un medicament que és una polipastilla, un 3 en 1, que ataca el que és la causa del trastorn, que seria un excés de greix a les vísceres, fonamentalment al fetge. Wow. A les que reaccionaria l'ovari comportant-se d'aquesta manera. Per tant, pensem doncs, que hem d'atacar el rel, de manera que si ella torna a tenir la regla, sigui ella que la té, no la pastilla que li estem donant. És que és molt interessant tot plegat, perquè també, doctora, no sé si hi ha alguna eina per saber detectar si alguna persona menstruant també té la síndrome de l'ovari poliquístic o si tindrà problemes d'infertilitat. Sí, home, mirant si els cicles són ovulatoris o no ovulatoris, això es pot saber molt bé. És evident que quan els cicles són més irregulars, el més probable que no ovulis, no sempre és així. I també pots tenir cicles aparentment regulars i que siguin anovulatoris, i això es pot detectar relativament fàcil. Clar, i a partir d'aquí suposo que la investigació és el futur, perquè moltes dones que estem aquí, moltíssimes persones amb vulva, moltíssima gent que també es preocupa sobre aquest tema i que ho necessita, la investigació és el futur. És evident. És així? És evident, i ara pensem que això, si surt tot bé, que sembla que de moment està anant superbé, i sobretot amb molta seguretat, sense cap problema que hagin detectat problemes de seguretat amb les pacients, poder tenir l'eina definitiva per curar o intentar curar aquesta malaltia o aquest trastorn. Sí, perquè de moment encara sabem que no té cura. No, o sigui, és posar un parche i quan treus el parche torna a sortir el problema de base. Com encares tu tot plegat llavors, Paula? Doncs, bueno, en principi jo ara porto un temps sense prendre cap tipus de medicació. M'està funcionant, vull dir, s'està veient, no?, un progrés, i bueno, bé,
De moment bé. Home, animem a totes les adolescents i dones joves que tinguin aquest problema. Doncs nosaltres encara estem en fase de reclutar pacients fins al 1 de maig del 2024, i fins ara doncs, en tenim un bon nombre, ja més de 200 reclutades en tota Europa. Per tant, esperem que tot surti bé, que de moment està sortint. Esperem que sí. Moltíssimes gràcies a les dues, doctora Lourdes Ibáñez, i també a tu, Paula, per la vostra gran generositat i per haver vingut a la Marató d'enguany. Moltíssimes gràcies per parlar també de la síndrome de l'ovari poliquístic. I res, aquest fort aplaudiment és per vosaltres. I seguim aquí a la Marató. No desconnecteu, que tenim el Roger. Ens vam casar amb 29 anys. Buscàvem fills, però no venien. Aquí va començar el nostre llarg camí cap a la reproducció assistida. En 10 anys hem passat per 7 clíniques de reproducció assistida. Ha sigut un llarg camí, molt desgast físic i psicològic. Ningú trobava la causa de la nostra infertilitat. Hi ha moltes persones que són infèrtils. Ningú ho explica. És un tabú. Després de molts fracassos, vaig quedar embarassada de bessons. La Chloe i el Guillem ara tenen 5 anys. Des de bon matí que tenim moltíssimes activitats arreu de tot Catalunya i la Marató sempre és un bon moment per proposar-se reptes amb un objectiu solidari. I precisament parlant de reptes, ens acompanyen l'Anna Bertran, en Sergi Cervera i l'Àlex Batllori. Benvinguts a la Marató, com esteu? Bona tarda, jo...